Rappelle-toi, en fait. Quines coses estem portant a terme i també a donar-vos una sèrie d'iniciatives per quines poses, en quines coses podeu participar i en quines coses podeu ensenyar-les vosaltres. No? Com ha dit el company Aureli, nosaltres estem treballant a Tarragona, tot i que jo sóc de Ginestà, sóc de més prop, des de que el conflicte va començar. Quan encara no havia reaccionat molta gent, a nosaltres ja ens va semblar que la cosa es podia complicar i no ens vam equivocar, no? La cosa s'ha complicat molt i en l'última setmana encara hi ha el component de la invasió de Croàcia a l'Ucraïna que fa que el procés encara estigui molt més complicat del que estava.
però jo no vindré a explicar-vos el procés de la guerra i les seues combinacions i qui té la raó i qui no té la raó. Això suposo que tothom s'ha anat fent una composició de lloc i encara queden molts aspectes que no sabem, molts que no ens expliquen i molts altres que anirem descobrint, no? Jo més que res el que venia a explicar-vos és que la gent té coses a dir, pot dir coses al respecte i pot fer coses al respecte. Quan vaig a les escoles a fer una explicació semblant com aquesta, sempre els hi explico als xiquets que els polítics van néixer perquè quan se feia una assemblea, no podia anar tot el poble, i més imagineu-vos en una ciutat que hi visqui 100.000 habitants o en una que hi visquin 3 milions, no? Aleshores se van crear uns representants, i aquests representants se van crear per dir, vale, els que pensem que la plaça s'ha de pintar de verd, te nombrem a tu perquè vagis a defensar que s'ha de pintar de verd, no? Aquests representants a la llarga es van convertir en els polítics, que són els que anem a votar i els que se suposa que hauríem de vigilar constantment perquè facin o diguin aquelles coses que nosaltres els hi hem dit que han de dir, no? Això que semblava tan fàcil quan se va crear aquest sistema s'ha anat complicant en el temps i els polítics molt sovint deixen de representar el que pensa la gent. Per exemple, la gent creu que ja n'hi ha prou de conflicte. La gent va quedar escarmentada de la Segona Guerra Mundial, va quedar escarmentada de la Guerra Civil i es van fer una sèrie d'institucions per a dir això no ha de passar més, no? I si encara van néixer les organitzacions de les Nacions Unides, això que hi diuen la comunitat internacional que havia de vigilar que no passés mai més això. Bé, s'ha comprovat que això no ha servit per a res, que les barbaritats que s'han arribat a fer allà en sabem de la missa a la meitat, i totes s'han anat fent, nosaltres vigilant-ho, però no intervenint-hi, no? Fins i tot els pacifistes o col·lectius pacifistes que no creuen en cap tipus de violència han dit que no, ja n'hi ha prou, no? Que hem de fer alguna cosa i que hem de participar. Els governs europeus, com sempre, estan esperant que siguin els americans joves els que morin per el conflicte de Bòsnia. I ningú vol assumir el sacrifici propi, el seu propi país, i ningú vol dir què coi cal fer o com cal actuar, no? Per què? Seria molt complicat explicar-ho, però una de les causes que més indigna és perquè no hi ha petroli, per exemple, a Bòsnia. A Kuwait ens vam quedar tots esgarrifats en la velocitat que va reaccionar tothom per alliberar aquell poble ocupat, no? Bòsnia no ha estat així, que si el conflicte dels Balcans és molt complicat, que si és una guerra civil, que si no sé què, quan és ben evident que es van separar una sèrie de comunitats, com ara podria passar en un futur, que no vulgui a l'estat espanyol en diferents comunitats, i que n'hi ha hagut una que tenia més força, més prepotència, que tenia els exèrcits, que ha entrat al territori de les altres, que ha netejat ètnicament els que no eren com ells, etc. Veritables disbarats. Per què creiem nosaltres els de Música per la Pau que s'havia de reaccionar? Nosaltres pensem que s'ha de reaccionar en tots els conflictes, però aquest especialment per un motiu molt clar. Sarajevo està a 2 hores d'avió d'aquí. Qui diu d'aquí és igual dir Barcelona com dir el Godall. Són 2 hores d'avió, ho tenim aquí a les portes. Aquella gent ja no mos val allò de dir si Àfrica, si la cultura tribal, si no sé què. No, aquella gent fa 5 anys eren com nosaltres, esquiaven més que nosaltres i els seus xiquets als 6 anys sabien més de música que tots els xiquets de l'estat espanyol, junts. Per tant, era una societat en certa cultura, no es pot parlar de guerres tribals i de mogudes, i ho tenim aquí al costat, no? Nosaltres el que vam proposar de seguit és mirar de pal·liar tot el mal que s'estava fent. Això costa moltíssim i és molt complex. I vam començar una mica com aquí a Godall s'ha fet avui, no? Donatius de roba, de menjar. A la llarga això se va desestimar una mica, benvingut sigui, però ara els conductes són una mica uns altres. S'ha de mentalitzar la gent en educació, que s'ha de mentalitzar la gent en sensibilitat. Per això hem anat a les escoles, hem parlat als nens, per això posant gresquema que tots els pares a seva casa mirin de participar d'aquesta cultura de la no violència, d'aquesta cultura pacífica. A part d'aquestes coses de sensibilització, també hem acollit, us tenim a Tarragona, 3 famílies de refugiats que fa 2 anys que estem ajudant-los, no mantenint-los i donant-los de menjar, buscant-los i feina, ensenyant-los l'idioma, mirant d'integrar-los a la societat, no? Vull dir, altres tasques que han fet, establir correus entre nens de les escoles d'aquí i les escoles dels camps de refugiats. Moltes altres experiències. En l'última etapa estàvem recollint signatures, n'he portat una sèrie d'exemplars, per si algú es vol apropar després,
i enviem una carta a Felipe González i una altra carta a Boutros Ghali de les Nacions Unides protestant per la situació. A Tarragona ja fa 3 setmanes que, a canvi del donatiu que sigui, per petit que sigui, donem un llacet blanc. Recordeu que amb el tema de la sida era un llacet vermell, és un llacet blanc. Recomanem que la gent vagi a la feina amb el llacet, recomanem que la gent se fiqui aquest llacet no avui perquè hagin vingut aquí, sinó que el dugui com un acte de protesta per a dir prou. Ja ho sé, que em direu el que sempre m'han dit en aquestes xerrades. Les cartes no sabem si arriben, els llacets no serveixen per a res, però quan... Sempre fiquem el mateix exemple. La guerra del Vietnam va acabar per molts motius, però un dels motius pels que va acabar no és que els vietnamites estiguessin guanyant la guerra. D'americans van morir 58.000 i de vietnamites me sembla que 2 milions. Va acabar perquè pels carrers dels Estats Units la gent deia prou, no? Una mica el que estem intentant és que els polítics, com va fer el propi qui diu Pujol, diu tots els polítics que van anar a Barcelona aquell dia, vegin que la gent diu que prou, que la gent se mou, que la gent està sensibilitzada, i això els hi arriba a ells. I ells penseu que ens necessiten més a nosaltres que no a nosaltres a ells. Volen que els tornem a votar. I per tant, poden reaccionar segons l'actitud nostra. No? A Tarragona hem aconseguit que l'ambaixador de Bòsnia-Herzegovina vingui a fer el pregó de festes de Santa Tecla. Ja ho sabem que en cap del pregó tothom ens ficarem a ballar fins a les 5 del matí. Però bé, aquest senyor d'un país invadit, mal reconegut internacionalment, està fent un pregó en unes festes majors d'una ciutat, com dèiem, a 2 hores d'avió. És una manera de reconèixer aquell país, és una manera que els polítics sàpien que la gent vol que aquell senyor d'aquell país invadit, massacrat, faci un pregó de festes. És una manera de donar vida al munt de gent que està als camps de refugiats i que pensen que ningú se'n recorda d'ells, no? Una mica la cosa va per aquí. Després estem col·laborant en altres campanyes. Vull dir, allà hem ficat una petita guardiola, que podeu ficar el que sigui, que va destinada a reconstruir un hospital destruït a 15 quilòmetres de Sarajevo. Ho porta el FIEMEN, una organització no governamental, que ens ha dit a nosaltres, aprofitant una mica que estem escampats, si podem recollir-los per reconstruir. El tema va així. Ja sé que sóc el primer que em costa vendre el tema dels donatius en diners. Sé que costa, sé que hi ha recel, sé que hi ha gent que creu que aquestes coses no arriben o arriben en part. Però jo us dic una cosa sincerament. Cada vegada més la tendència és aquesta. Per què la tendència és aquesta? Perquè hi ha molts problemes en que arribin a vestiments d'aquestes característiques. No tingueu por en aquest que heu portat, però de cara a un futur o de cara a un altre conflicte, penseu que moltes carreteres estan tallades, molts convois estan paralitzats per exèrcits contraris. A vegades el menjar es fa malbé dintre d'un camió, o sigui, no és que se'l quedi a ningú. Per tant, us recomano que, si no ho feu avui amb nosaltres, sí que si coneixeu organitzacions no governamentals en les que tingueu confiança, sigui Intermón, sigui UNICEF, sigui Ajuda en Acció, sigui la que sigui, que canalitzeu els vostres donatius cap a ells, perquè ells sí que saben, i tenen neveres per a conservar els menjars, ells sí que saben quin dia es podrà desembarcar en aquell aeroport, no? Ells sí que saben com canalitzar aquests donatius, i a vegades pues, no convenen tant, no ho sé, com us diria, no convé tant la llet com si pagar a 5 metges perquè estiguin ajudant en un hospital al front de combat, no? La cosa una mica anava per aquí. I una mica per acabar, i com a conclusió, agraïus, ja us dic, aquí tots els companys del Godall feien bromes si gent, si no, si això no és Tarragona. Jo seguixo dient el mateix. La mica de números que sé me diu que una regla de 3 és fàcil. 5.000 a Barcelona i 300 a Tarragona correspondria a ningú al Godall. Per tant, estic molt content de la rebuda, moltes gràcies per vindre. Ja ho sabeu, aquí hi ha 3 iniciatives que us he portat, que poden ser moltes altres. A Tarragona en toquem 13 o 14. Aquí m'han invitat, pensar, hi ha un acte més, també als companys Dolça Inés, que també crec que se'ls ha d'agrair la presència, hi ha les 3 iniciatives. L'hospital de Suodol, a 15 quilòmetres de Sarajevo, de caràcter econòmic. El tema del llacet, que si han arribat les estisores, ne tindrem per a tots. I 2 models de carta, una a Felipe González i l'altra a Boutros Ghali. Pel model de carta no demanem donatiu, només diem que el segell a Nova York i a Madrid, tot plegat de sortir per unes 130-140 pessetes, com que nosaltres no tenim subvencions ni fons reservats, sí que agrairíem que qui ompli les 2 cartes deixi-vos com a mínim les 150 pessetes que val tot plegat. Moltes gràcies i ànim, que hi ha guerra per a dies i necessitarem a tothom. Molt bé, si hi ha torn de preguntes... Arriba un punt que quan existeix un agressor,
li has de respondre, vull dir, per molt pacifista que siguis, sinó en quin dret podrem defensar en un futur que siguin nosaltres que ens defensin a nosaltres o al veí que li passi això, no? Disculpeu lo símil, però és lo tema de la lliga professional ara. Si el Sevilla i el Celta se queden a primera divisió, i perdoneu l'exemple, que és molt distant, en quin dret d'aquí 2 anys podrem fer baixar en un equip modest perquè no pugui pagar? Una injustícia terrible, direu, no, xic, i com és, què passava, que el Sevilla és una capital més gran, no? La llibertat, la llibertat de les fronteres, i un cop reconeguda a Bosnia... Vull dir, se necessita ajuda de tot. El que passa és que ja us dic, les organitzacions cada vegada més ho canalitzen cap al tema diners, per quin motiu? Pel motiu molt clar. Ells compren el material al moment que es necessita i quan se necessita. Enteneu? I moltes vegades val més destinar una part de diners a reconstruir un hospital o a comprar 200 farmacioles que no pas menjar o roba o alguna altra cosa, que s'ha necessitat en algun... Jo vaig estar fa 2 hiverns a Croàcia portant material escolar. Ens va arribar una nota que van dir, no en volen més de roba ni de menjar. El que passa és que no poden fer escola, no tenen ni fulls, ni cartolines, ni llapisos, ni bolígraf. I vam anar a un comboi de furgonetes i vam descarregar en un camp de refugiats material escolar que havíem recollit pels col·legis de Tarragona. Vull dir que són les organitzacions les que van sabent de les prioritats, no? I, per exemple, posar pel fiament, aquesta organització no demana res més concret que de dir, ei, ajudeu-nos, deixeu-nos diners que volem reconstruir aquest hospital a 15 quilòmetres de Sarajevo. Si vols. No cal ni dir que a Espanya, ni que no surt de tant d'edificació tan famós com el del Mont de Cervantes, té una indústria d'armament que ven i compra al Camp de Mont armes que un dia poden estar aplicades damunt dels nostres platers, no? Que els fons reservats és la punta de l'iceberg de tot un mercadeig i hi ha una indústria armamentística que existeix a quasi tots els països. No? Si no ho denunciem els ciutadans de peu, els polítics com més amunt estan, més tallats i més tancats.